Com no podia ser un altre, ho fem en un acte cultural, com és la presentació d'un llibre, en aquest cas La tomba de l'Ebre, d'Andreu Carranza, amb el qual tenim el plaer de comptar per a que ens expliqui millor què trobarem en ell. No estarà sol, com ja veieu, l'acompanya la presidenta del Poble Vell, l'Anna Pedrola, i només comentar-vos que aquest lloc és immillorable pel fet que, a més, gràcies a Déu, de seguida podrem començar les obres que tant esperàvem i a veure si així podem consolidar i seguir mantenint el patrimoni que tanta falta ens fa aquí al nostre poble. Bé, com deia, avui estem aquí perquè l'Andreu ens pugui presentar el seu últim llibre, La tomba de l'Ebre, que es va publicar el 2022. Llavors, això em venia també em recordava una altra pregunta que tenia por ahí, que era, tu quan comences a escriure et prepares molt l'estructura del text? És una mica el que surfa o com fas? Perquè clar, el SEM, aquest recull de testimoniatge de persones, de trossos de la nostra història, com funciona això? Esta novel·la neix, el germen, abans de començar a escriure, neix quan jo tenia 4, 5, 6 anys i a la vella sastreria del carrer Major d'Ascó, actualment desapareguda, allà jo era un barret petitet i allà escoltava, venint a parlar, senyors i senyores a les antigues tertúlies. I jo era un noi molt mogut i tenia sempre aquesta contradicció entre anar a jugar a tirar pedres als veïns o quedar-me a escoltar en aquella gent que explicaven coses de la Guerra Civil. Explicaven històries frapants, explicaven històries terrorífiques, però també hi havia entremig històries d'amor, històries d'humor, en aquest sentit de l'humor tan ebrenc, tan nostre, que a vegades expliques acudits a gent del nord i no t'entenen, no se'n riuen. Nosaltres tenim un toc d'absurd, de poca substància. Llavors aquella gent explicaven totes aquestes històries i això d'alguna forma va quedar dins de la meva memòria. És un llibre preciós, és un llibre que t'atrapa des del primer moment i moltíssimes gràcies per haver vingut avui aquí, per ser nosaltres i compartir tot aquest coneixement i tot aquest sentiment. Gràcies. Gràcies a tu. Gràcies.